A mí me parece una cosa importantísima el destacar, no a las personas, sino el destacar las cosas preciosas que tenemos en la provincia de Castelló. Mi padre, en paz descanse, va a ser una persona importantísima dins del movimiento gitano, dins de las reivindicaciones para la comunidad gitana. Entonces yo, de muy joven, vaig estar interessat. Va a haber un poco un lapsus cuando vaig tener que dedicarme profesionalmente. Vaig estar trabajando en la Caixa de Ahorros. Toda la meva vida, siempre en este mundo, en este mundo de reivindicaciones. Fem el repàs dels col·legis CAES, sobretot estem treballant molt en el Sant Agustín, col·legis de repàs xiquets. Tenim l'atenció jurídica, sobretot casos que s'estan donant de la presó. Jo penso que tenim molts punts forts en la província de Castelló. L'agricultura, penso que és, sobretot, per damunt de tot, la taronja. La comunitat gitana té un sentiment de sentir-se castelloneros, inclús m'atreviria a dir exageradament. Els gitanos de Castelló se senten completament integrats. Y hay una integración estupenda.